honor, Dia Internacional de la Dona, i estem al carrer per a reivindicar els drets de les dones i la necessitat de la lluita del moviment feminista. Cada any, cada 8 de març, el poble de Pedreguer diu prou, però enguany són moltes veus i aquest crit sona més fort encara. La manifestació d'avui s'ha convocat des de la Comissió d'Igualtat, òrgan on estan representades totes les associacions i entitats de Pedreguer. I enguany hem anat un pas més enllà i s'han sumat les escoles de música, les escoles esportives i els centres educatius de primària i secundària. Avui són moltes que, com cada any, cridem fort per a dir prou. Prou d'estereotips de gènere que ens impedeixen viure lliurement. Prou de jornals injustos i feina precària. Prou de parlar sobre càrregues només per ser dones. Prou imposicions a les nostres coses. Són les altres, nosaltres decidim. Prou d'explotació sexual, la patida i la que seguim patint. Prou de tracte de dones i xiquetes, matrimonis forçats i cultura de la violació. Prou de violència, violència estructural exercida sobre les dones, sobre nosaltres, física, psicològica, econòmica i institucional. I prou, sobretot, de mirar com a l'altre costat. Avui podem dir que Pedreguer ho té clar. Drets per a totes, tots els dies.